La parròquia de Canillo ha celebrat la festivitat de Sant Antoni amb el tradicional repartiment de la vianda, en una jornada marcada pel bon temps i una gran afluència de públic. Des de primera hora del matí s'han preparat les fogueines per elaborar el plat i enguany s'han repartit prop d'un miler de racions. El cònsol major Jordi Alcover ha destacat l'ambient festiu i familiar de la diada, així com el paper dels encants de Sant Antoni, que han tornat a tenir una bona acollida i una finalitat solidària destinada a entitats socials de la parròquia. La celebració ha continuat amb la benedicció dels animals i el repartiment de la vianda, amenitzat musicalment reforçant el caràcter popular de la festa. Des del Comú s'ha fet una valoració molt positiva de la jornada, agraint especialment la implicació dels col·laboradors i dels padrins i padrines que elaboren la vianda any rere any. La festa ha servit també per donar el tret de sortida a les jornades gastronòmiques de la vianda, que s'allargaran fins al 25 de gener amb propostes de diversos establiments, una iniciativa que planteja fins a quin punt aquestes celebracions tradicionals poden continuar reforçant la identitat cultural i l'atractiu turístic de la parròquia. Creus que festes com la vianda de Sant Antoni poden contribuir a potenciar l'atractiu cultural i turístic de Canillo? Segueix-nos per estar al dia de totes les novetats.